de veure tantes cares i tants centres, cadascú d'un barri poble diferent. I saber que junts tenim tantes coses a aprendre, uns als altres tots ens en ensenyarem. I vivim la vida intensament, traient-s'ho cada moment en cada jove i cada nen. Descobrim dins nostre aquest anhel, és per això que som a set, perquè ens ajuda i enforteix. L'esplai és família, descobreix, l'esplai mira, l'esplai creix, és església i construeix. Si tu estàs viu, si jo estic viu, l'esplai viu. Si tu estàs viu, si jo estic viu, l'esplai viu. Són moltes persones que treballen i s'esforcen per donar el temps de lleure molt de seny. Des dels monitors, infants i joves, tots els pares, conciliaris, responsables, quanta gent. Valors idearis i objectius, el treball és acurat, l'eina són les actituds. Oberts a tota la societat, estimem a tot el món perquè volem integrar. L'esplai és família, descobreix, l'esplai mira, l'esplai creix, és església i construeix. Si tu estàs viu, si jo estic viu, l'esplai viu. Si tu estàs viu, si jo estic viu, l'esplai viu. Tots sabem quins són els nostres trets d'identitat, que fan d'Almassec la nostra realitat. Eduquem jugant i construïm homes i dones, som església i tenim Déu per company. Som pel nostre món un signe clar de respecte i de servei, fem país a cada pas. Aquesta és la nostra identitat, així som i volem ser, nostra joia és un esclat. L'esplai és família, descobreix, l'esplai mira, l'esplai creix, és església i construeix. Si tu estàs viu, si jo estic viu, l'esplai viu. Si tu estàs viu, si jo estic viu, l'esplai viu.